Has trobat una ganga per Setmana Santa? Un apartament que compleix amb tot el que estaves buscant a un preu espectacular? Vigila, perquè podria ser una estafa. Les reserves d'allotjament turístic es disparen en aquestes dates i també les estafes. Fotos d'habitatges que no compleixen amb la realitat o fins i tot que no existeixen. Quan hi arribes, no hi ha clau, ni allotjament, ni rastre dels teus diners. Saps com evitar aquest tipus d'estafa? Revisa les referències i opinions d'usuaris anteriors. Busca l'adreça a internet i comprova que coincideix amb el que t'ofereixen. Evita fer pagaments fora dels portals oficials. Contacta directament amb l'amfitrió i si té una actitud estranya o no contesta les preguntes, sospita. I si n'has estat víctima, denuncia-ho a comissaria aportant totes les dades possibles. I amb aquesta informació podrem investigar els fets i evitar-ne més casos.